Així ha començat el dimarts 25 de juny al port de Ciutadella. Milers de visitants que han viscut les festes de Sant Joan han agafat els primers vaixells de tornada cap a Mallorca i la península. La majoria ja pensen en el Sant Joan del 2020. Bon dia a tot d'una. Serem en directe a Ciutadella per fer balanç d'aquestes festes. Però abans tenim més notícies. La Policia Nacional ha detingut una dona sense sostre com a presumpta autora dels tres darrers incendis de contenidors de Palma. D'altra banda, aquesta que ara veureu és la sala que la Guàrdia Civil ha condicionat per l'atenció de les dones víctimes de violència de gènere. Està a la comandància de Palma i també serà utilitzada perquè es pugui prendre declaració a menors d'edat en un entorn més amable. Té només 30 metres quadrats i els responsables de la Mare Mèrita creuen que pot ajudar en la investigació dels casos. I parau atenció a aquestes altres imatges. Aixeca't el cotxe d'un grup de joves que ahir vespre va caure per un pendent d'una desena de metres a Calvià. Segons els bombers, que varen rescatar els joves, intentaven fer marxa enrere quan copejaven la protecció i caigueren pendent avall. Dos d'ells han patit ferides lleus. És la imatge més polèmica del West End de Sant Antoni. Ara el nou batlle del municipi eivissenc té damunt la taula modificar els horaris d'aquesta zona d'oci nocturn. Ara els locals tanquen a les 3 de la matinada, però les terrasses es desmunten a les 12. I molts continuen la bauxa al carrer, davant les queixes dels residents. L'any passat, Projecte Home va atendre més de 1.300 persones a les Balears. El perfil del seu usuari mitjà és el d'un home de 36 anys i consumidor de cocaïna i alcohol. Enguany disposarà de 250 places concertades amb el govern als seus centres d'atenció ambulatòria. El proper mes s'inaugura un a Manacor. I els esports, la ressaca per l'ascens del Mallorca continua. Continua, bon dia, la ressaca, però la festa de moment no s'atura. Equip i afició gaudiren ahir vespre d'una llarga celebració de l'ascens a primera aconseguit diumenge contra el Deportivo. Un bus descapotat va dur la plantilla del Mallorca des de Son Moix fins al centre de ciutat on esperaven milers de mallorquinistes. La primera aturada va ser a Cort. A la plaça de l'Ajuntament, al Mallorca, es va donar el primer bany de masses. Després de passar també pel Consolat de Mar, la festa va culminar a la font de Ses Tortugues. Els jugadors pujaren un per un a l'escenari per aclamats per l'afició que omplia la plaça. Després de la plantilla va aparèixer l'entrenador Vicente Moreno, que va ser mantejat sobre l'escenari mentre l'afició li demanava que no se'n vagi. D'aquí una estona tindrem temps per reviure una nit inoblidable per al mallorquinisme. Feina per fer és a l'Atlètic Balears, que avui començarà a preparar el partit de diumenge contra el Mirandés amb l'objectiu de remuntar el 2-0 encaixat en Duba per assolir l'ascens a segon. I Virginia Torrecilla, Mariona Caldentà i Patrick Guijarro s'acomiaden del Mundial de França. Han arribat fins als vuitens de final amb la selecció espanyola. Perderen ahir per 2-1 contra una de les favorites dels Estats Units. Avui, 25 de juny, fa 10 anys de la mort de Michael Jackson, el considerat com a rei del pop. Recordarem la seva llegenda. I aquesta és una de les seves cançons més conegudes. D'aquí una estona us explicarem quina relació té amb un director de cinema balear.